Penso que tenim un missatge riquíssim a aportar a la societat, que és un missatge de millora i de canvi social. Sí, és el moment com per sortir al carrer una mica i explicar a la gent que és fer difusió, fer jornades, explicar les plataformes, estar presente, promover los eventos de difusión, empezar a ponerlo en la web, empezar a ponerlo en las redes sociales. És una inversió a mig i a llarg termini. Són valors que en el dia de demà fructificaran i es transmetran. Ens ha d'ajudar a conèixer-nos, a trobar-nos, a identificar-nos, a anar consolidant aquest esperit. Difondre el nostre model, això és una cosa bàsica. No és conegut per la societat. Se'ls ha d'explicar dos vegades, això. 2012 és una oportunitat en molts fronts. És una oportunitat nostra per posar-nos una mica les piles. Estar en contacte, donar una mica a conèixer la seva experiència a gent que comença. Que sàpiguen quins són els valors, que sàpiguen quina diferència hi ha. Crec que en l'actualitat, en el moment que estem vivint, avui a Catalunya, al món, seria important fer visible que qualsevol realitat de la nostra societat pot ser atesa pel model cooperatiu. Aquesta capacitat de llevar a cabo grandes idees sempre se verà reforçada si estàs en un món cooperatiu. I que n'hi ha que estan fent molta feina i cal una visualització d'aquestes cooperatives i aquesta tasca. Són empreses que poden treballar amb qualitat, que poden treballar amb l'objectiu d'aconseguir la justícia social i la transformació, i se'ns ha de tenir en compte. És clau.